Companys, camarades, tios, salut. Sóc un reflex fidel del poble català. Per això, i gràcies a la Corporació Espanyola en Català de Ràdio i Televisió, m'he convertit en una puta caricatura de mi mateix. L'autodenominada Televisió de Catalunya s'ha convertit en un cavall de Troia. Ens l'estan fotent a cada segon. En cada paraula, en cada imatge, en cada concepte. De qui és culpa? Del puto PSOE. De qui voleu que sigui culpa si no? Company, camarada, tio, els teus coneguts també són una puta caricatura d'ells mateixos. I és culpa del puto PSOE. Repetiu amb mi, puto PSOE, un altre cop, puto PSOE, més fort. Puto PSOE. Puto PSOE, puto PSOE, puto PSOE, puto PSOE, puto PSOE. La guerra propagandística contra el nostre poble està en una fase terminal. Companys, camarades, tios, puta Espanya.